Estava escoltant molt atentament el que deia aquest responsable de TMB, Xavier Abad, que és investigador i viròleg de l'IRTA, l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries. Molt bona nit, gràcies per tornar a Bàsics. Bona nit. Què li semblaven les mesures que ara detallava aquest responsable de TMB? Intensificar la neteja, intentar augmentar l'afluència perquè la gent no vagi apretada, fer un pla perquè si algun dels treballadors dona positiu, doncs es pugui aïllar i pugui seguir funcionant el transport públic? Bueno, són mesures lògiques. Diguem, com a viròleg i persona que s'interessa pels temes de desinfecció, jo el tema que m'ha interessat més és tot el que té a veure amb la desinfecció dels convois. I és evident que és molt difícil fer una desinfecció quan tens el comboi circulant tot el dia. I passant-hi molta gent. I no podem fer desinfeccions intermitges perquè senzillament no és viable. Diguem que té mala solució. Podràs desinfectar molt bé el comboi pel vespre, en el millor dels casos una desinfecció integral de totes les superfícies, però difícilment podràs aconseguir mantenir aquest nivell al llarg del dia i estaràs a l'albur, a l'atzar de que entrin persones que puguin ser transmissores i comencin a contaminar algun tipus de superfície. Ara mateix, molt, molt, molt improbable, però no havent-hi desinfeccions parcials, això podria passar. És un lloc de risc, per tant, el transport públic? Qualsevol lloc on hi ha concentració de persones, si estem ara dient que events o aconteixements de menys de 1.000 persones queden prohibits per la possible presència o agregació de persones, en un metro van molt més de 1.000 persones al llarg del dia. És evident que no les tens al mateix temps, però toquen moltes superfícies i deixen també molta empremta. És un lloc on és un melting pot, és un lloc al final tothom fica la mà i realment és un lloc on hi ha molt contacte. Perquè quant de temps viu aquest virus, el que li hem de dir SARS, coronavirus 2? Diguem que jo el dic SARS coronavirus 2, sí. Quant temps sobreviu fora del cos humà? És a dir, a sobre de les superfícies? De fet, hi ha un article que se m'ha acabat pràcticament la bateria al mòbil, però hi ha una entrada de Twitter de Racaniello, un viròleg molt reconegut dels Estats Units, té un article que s'acaba de publicar, crec que per la NIH, el National Institute of Health, Princeton i UCLA, que ha fet una comparativa molt recent, s'ha trepitjat quasi la feina, del SARS-CoV-2 amb el SARS-CoV-1 i està trobant persistències en format aerosol d'unes 3 hores, és a dir que fins i tot el SARS-CoV-1 podria aguantar 3 hores més o menys en suspensió i està trobant persistències o vides mitges de 15 hores en plàstics, de 3 hores en cartrons, papers i d'unes 10, 12, 14 hores en vidre. Això voldria dir que en superfícies no poroses, que seria el vidre i el plàstic, vida mitja és reducció al 50% de l'activitat del virus, doncs al cap d'un dia estaríem encara amb un 20-25% de viabilitat, al cap de 2 dies estaríem en un 5% de viabilitat. Vull dir, són dades que indiquen que les fomites, si el virus s'hi deposita, sobretot en les superfícies no poroses, podria estar 2, 3, 4, 5 dies viable i disponible per ser novament rehidratat per un contacte humà i a partir d'aquí una possible nova cadena d'infecció. És a dir, que si algú que té el virus... Si algú té una actitud insegura o impròpia, que ara mateix seria portar-se la mà a la boca quan estossegues i després no se la desinfectés, no se la netegés amb sabó, perquè si te la netegés amb sabó interromps la cadena i aplica els dits o la mà sobre una superfície i se'n va, una hora després, 2 hores després, una persona que faci això i que després es porti la mà a alguna mucosa podria... infectar-se. És evident que en tot procés hi ha una probabilitat que també depèn de la càrrega vírica de la seva secreció, però el virus permaneix en superfícies un període ara mateix d'alguns dies. I això és més que la grip convencional, per exemple? Tindríem que fer una comparació. El problema dels estudis d'inactivació, per això aquí la cosa bona d'aquest estudi és que ha comparat el SARS-CoV-1 amb el SARS-CoV-2 i la conclusió
òbvia, però que s'havia de demostrar, és que com són tan semblants, no tenen diferències. I el 1 és el... SARS-CoV-2 és aquell que va provocar el brot de SARS del 2002 al 2004 i que es va extingir, per dir-ho així, per si sol, que no és cert. Es va extingir perquè les persones, les organitzacions, van actuar molt bé i van aconseguir baixar la CFR del virus inicial a un valor que senzillament el va fer no transmissible. Bueno, el que vol dir aquestes dades, per contestar la teva pregunta, hauria d'agafar Racanielo o qualsevol altre el virus de la grip, el pandèmic, la QN1, agafar el SARS-CoV-2 i fer un estudi d'activació al mateix temps. I llavors arribaríem. La meva conclusió, sense fer l'estudi, és que el SARS-CoV-2 és comparable. No serà ni molt millor ni molt pitjor, però se sap que el virus d'influenza persisteix també alguns dies en superfícies no poroses. Hem vist, ara em parlava de com es va erradicar aquest SARS-CoV-1. Aquí s'han pres algunes mesures, avui n'hem conegut de noves, limitar els actes de més de 1.000 persones, limitar els aforaments, etc. Anem bé? Haurien d'aplicar-se mesures més contundents com ja estan fent altres llocs perquè al final ho haurem d'acabar fent? Bueno, aquí estem en un terreny una mica pantanós, i m'explico. Jo soc viròleg, porto temes de bioseguretat, no sóc un expert en salut pública, puc tenir una opinió i, de fet, el que t'expressaré ara és la meva opinió. Sí, sí, l'hem convidat perquè la meva opinió és que... És veritat que les autoritats sanitàries han de tenir en compte molts altres elements. I tenen potser més informació o una informació amb més qualitat que la que poden tenir la resta de les persones que no estan realment en el core, en el nucli de la presa de decisions. Jo crec que anem una mica tard, perquè tot el procés s'ha fet una mica tard. Nosaltres, algunes persones pensen que estem en pandèmia des de fa 15 dies. L'OMS ha dit que estem en pandèmia avui. Potser és un concepte molt semàntic, però vol dir coses. No vol dir que sigui més virulenta, però sí vol dir que fa 15 dies tindrien que haver dit, escolta, que això s'estendrà, que això realment no ho podrem contenir fàcilment. De fet, no ho podrem contenir. Per tant, comencem a mitigar. Mitigar és començar a fer distanciament social, és començar a clausurar-te a casa, és reduir activitats. Si això ara ho dius avui a la població quan no li has comentat abans, la població dirà, però no estàvem tan mal, per què fa falta fer això ara? Si fa un parell de setmanes haguessis començat a dir, honestament, és probable que arribem a una situació en la que tinguem que fer una sèrie de coses, potser la gent ja començaria a haver preparat l'escenari. I preparar l'escenari seria situacions tan fàcils com si tenim que cuidar els nens, qui els cuidarà? O vaig a preguntar ja a l'empresa si puc fer teletreball. O, què sé jo, no diré m'agafo a vacances, perquè potser no toca, però perquè ara, a més a més, sembla que el govern està arbitrant algunes mesures que poden ser positives. Però preparar-te l'escenari i mentalment assumir que tot això tindrà uns costos. I uns canvis en la vida. I uns canvis en la vida. Les nostres vides, no? Per exemple, una acció, ara estava pensant, parlant, mentre sentia parlar el responsable de transport de metropolitans, és, bueno, jo vaig al metro habitualment a molts llocs, però podria plantejar-me, saps què? Si he de pujar a Vallcarca, podria agafar el metro, però per qualsevol cosa que estigui a 2 quilòmetres, aniré caminant. És una mesura molt fàcil d'assumir. Bueno, per mi és fàcil d'assumir, jo crec que molta gent ho seria també, i que reduiria la pressió en un escenari on hi ha gent que sí que agafa el metro i alhora disminuiria la concentració de personal. Però això implica una actitud mental que has d'anar preparant, o com a mínim jo crec que s'ha de preparar. I potser això és el que et dic, les mesures són correctes, jo les trobo totes correctes, potser les trobo una mica tardanes. El distanciament social, és a dir, agafar distància entre tots nosaltres, coincidir almenys, és l'única manera que tenim ara de combatre aquest virus? I d'erradicar-lo? Bueno, erradicar-lo és una paraula molt forta i diria que ara mateix erradicar, els humans hem tingut molt mala sort, hem erradicat molts pocs virus a la nostra història, els virus ens sobreviuran, i difícilment erradicarem els virus, fins i tot els patògens que, per nosaltres. Jo crec que ara mateix el que hem de fer és fer coses, i fer coses vol dir separar-se de la gent,
desinfecta més les superfícies, ser més curós en tot el que toques i el que no hauries de tocar. Hi ha molt contacte, si tu penses, toques moltes vegades superfícies que no caldrien. I ho fem tots, jo també. Potser el que has de ser és desenvolupar, ser una mica més conscient de que en aquests moments, quan hi ha una possible transmissió per contacte proper amb persones, però també en entorns tancats per superfícies, potser convé tocar menys superfícies. Això, per exemple, a la nostra unitat de biocontenció tenim molt clar un consell inicial quan la gent entra és mai toquis ni una paret. Circula pels passadissos com si l'evitessis. Evidentment has de caminar, però no toquis res que no sigui imprescindible per fer la teva feina. Clar, però això a vegades fas molts moviments automàtics, no? Ja, però per què són automàtics? No. Són automàtics perquè ja els hem integrat. Si penses, quan estàs fent les coses, dic, ostres, això potser no cal. Pues no. Si això ho penses tres o quatre cops, deixaràs de fer-ho, o deixaràs de fer-ho tan sovint. Però això implica un entrenament. I l'entrenament implica pues, un temps. Uh-huh. I el temps és potser el que ara no tenim massa. Quan va començar tota aquesta crisi, dèiem, això és com una grip, o la grip convencional és més letal que no pas aquest virus. Això ara ja no se sent. Bueno, no se senten gaires experts que ho diuen, no? És que era mentira. Vèiem, o com a mínim era una lectura bastant esbiaixada de les dades. Des del primer moment, la CFR que es va publicar, una altra cosa és, un tema molt diferent, és el cas dels asimptomàtics. Un cas que ningú pot dir, ni a ni bèstia, perquè ara mateix no tenim una idea molt clara dels casos asimptomàtics. Però les CFRs que van arribar inicialment de Xina, i ara la CFR... La CFR és la Case Fatality Rate, que podien traduir per la taxa de letalitat, que podrien definir com el nombre de morts respecte al total de població infectada o afectada. Doncs aquesta CFR, per abreviar, fent servir l'anglicisme, a Xina ha estat pràcticament des de sempre per sobre del 2,5-3%. Però des de sempre, vull dir, des del començament de l'epidèmia. I això és molt diferent del 0,1% que es diu de la grip. Però és que, a més, els càlculs que van fer alguns va ser dir, vale, aquesta és la CFR, és una CFR que és lògic, és coherent, però hi ha algunes altres maneres de calcular-ho que encara ens donaven valors més alts. Ara els dos valors estan convergint, al final, el dia que tinguem l'últim afectat, convergiran els dos valors que s'estan calculant, i ara mateix la tassa de mortalitat continua en el 3,5% en les dades de l'OMS. Uh-huh. I a Itàlia està per sobre. No és la grip. No va ser la grip ni al començament, no és la grip ara, però no ha empitjorat. No és que s'hagi tornat més perillós, és tan perillós com al començament. Únicament que ara tenim més informació i potser també més formació. Xavier Begat, gràcies per venir a Bàsics. Crec que ens tornarem a veure perquè això encara ens queden uns quants dies d'estar molt pendents. Jo diria que ens queden alguns mesos, en un escenari bo, alguns mesos. Doncs seguirem parlant. Moltes gràcies per ser tan didàctic. Bona nit.